només es podran fer a Barcelona. El nou mapa escolar preveu la desaparició d'aquestes classes a Manresa, on fins ara i des de fa 12 anys es feien en un institut de formació professional. A l'Institut de Formació Professional Maurici Fius i Palà de Manresa, després de 12 anys d'impartir ensenyaments d'imatge i so, aquests estudis desapareixen. El nou mapa educatiu català preveu la desaparició d'aquesta especialitat de l'Institut manresà, que a partir del pròxim curs només es podrà cursar a Barcelona. En aquests 12 anys de funcionament, l'Institut ha acollit estudiants d'arreu de Catalunya. Ara, amb la instauració del nou mapa escolar, els estudiants hauran d'anar diàriament a Barcelona amb tot el que això representa de despesa econòmica i de temps. Encara que la decisió no és oficial, els responsables del centre coneixen des de fa temps les intencions del Departament d'Ensenyament. Sembla que desapareix, pel que deia el diari, el que passa és que nosaltres estem esperant que aparegui mapa escolar, però, de fet, tots els rumors o tot el que s'ha comentat fins ara, aquests anys era que tot es anava concentrat a Barcelona i que, per tant, aquí desapareix. Les autoritats docents addueixen que les sortides professionals han minvat i que el nombre de sol·licituds també ho ha fet.